L'Active Engage de Promethean és un software de resposta virtual a partir del qual els alumnes poden contribuir a la classe des d'un portàtil, una tablet o els seus dispositius mòbils. El seu funcionament és senzill. El mestre llança una pregunta i els alumnes emeten la resposta des dels seus dispositius. Aquestes preguntes poden ser preestablertes o preparades amb anterioritat o espontànies mitjançant l'Express Poll. Hi ha tipologies diverses de preguntes, entre elles les numèriques, les de resposta textual, les d'opció múltiple, amb diferents opcions de resposta cadascuna, les d'ordenació d'elements, sí, no, veritat o fals, i les de l'escala de Likert. Quan el mestre emet la pregunta, l'alumne la rep en el seu dispositiu i un cop tot el grup ha realitzat la seva resposta, el mestre en pot obtenir els resultats de diverses maneres. Podria ser una gràfica amb els resultats, podria obtenir una llista amb cada un dels alumnes quina resposta ha donat i quant de temps ha tardat en emetre-la, podria tenir una gràfica circular amb resultats més genèrics de tota l'aula i altres gràfiques amb diferents informacions. Per tot això, l'Active Engage ens aporta diferents aspectes. Ens permet conèixer en tot moment el nivell de comprensió dels alumnes del contingut que s'està treballant. El mestre pot adaptar-se al ritme dels alumnes, fent les modificacions metodològiques que consideri oportunes. Incrementa la motivació i el grau de satisfacció dels alumnes, doncs totes les respostes són acceptades i valorades. Dona veu a aquells alumnes més introvertits, fent-los més partícips en les dinàmiques de classe. Permet l'aprenentatge a ritme personal, podent elaborar preguntes de diferents nivells i respectar el ritme de resolució d'aquestes per part dels alumnes. Tots aquests aspectes donen a l'Active Engage el potencial per ser una eina que contribueix significativament a la millora dels processos d'ensenyament-aprenentatge.